Al Centre Cívic del Guinardó es pot veure l'exposició fotogràfica Conseqüències de Pep Novallón. Són imatges en blanc i negre que recreen el viatge del pare de l'autor com a nen de la Guerra Civil, fugint de les bombes feixistes des d'un poble d'Aragó fins a França. En un principi el viatge l'havia de fer sol, però finalment s'hi va afegir el pare, de forma que van anar sorgint records de quan era nen en diverses ciutats com Manresa, Girona, Narbona o Toulouse. Que ha servit per tornar-nos a conèixer, per tornar a reviure aquests moments tan intensos, per aproximar-nos i el més poder bo de tot és per anar traient aquell llastre que ell acumulava d'una història que mai havia explicat. Les fotografies volen reflectir les pors i els anhels d'aquell nen i els traumes posteriors com a adult, una situació de dolor que van patir molts nens durant la guerra i que sovint s'ha silenciat. Pep Novallón es va iniciar al món de la fotografia el 2015. Ara vol traslladar aquest projecte a un llibre que publicarà aviat.